La tecnologia híbrida i elèctrica de Hyundai no s'atura. Gaudeix de qualsevol model de la nostra gamma Supeco amb tots els avantatges del compromís Hyundai. I tan sols aquest mes, aprofita't dels descomptes increïbles dels EcoMove Days. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Molt bona nit. Comencem una nova edició de Minut 91, la tertúlia. Sabem que les competicions esportives estan aturades. Aquesta setmana que iniciem avui, s'ha de decidir si es reemprenen o no, si les restriccions s'aixequen. Jo, d'entrada, la meva opinió és que ho veig complicat, però durant la setmana s'haurà de conèixer quina és la decisió que prendran les autoritats sanitàries si es prorroga aquestes restriccions i sobretot el que afecta a les competicions esportives amateurs. També sabem que la Unió de Federacions Esportives Catalanes ha fet un reclam de que l'esport és essencial i d'aquesta forma per dimecres hi ha prevista una concentració per manifestar, per reivindicar que l'esport és essencial i que per tant que s'haurien de reemprendre les competicions. En parlarem de tot plegat amb els nostres convidats que ja presento. Juanjo Rovira, director de MIC Futbol, molt bona nit. Molt bona nit. I Eduard Bacard, que és el director esportiu de futbol formatiu. Molt bona nit, Edu. Bona nit, Michel. Saludem també a Hernán Subirats, que ens acompanya al programa so telefònic. Hernán, molt bona nit. Hola, bona nit. Hernán és el president de la Unió Esportiva Rapitenca. Amb ell també parlarem de qüestions d'actualitat pel que fa clubs de la primera catalana, pel que fa a la Unió Esportiva Rapitenca. Serà també Hernán protagonista en el programa d'avui. D'entrada, Juanjo Rovira, com estàs? Bueno, de salut bé, que crec que ara és el més important, de faena en el que és el nostre sector, pues, totalment tot parat, i a l'expectativa del que passarà, però que crec que bueno, hi ha coses que nosaltres organitzàvem, com eren els tornejos, que és moviment de gent, pues, va encara per uns mesos. Eduard Bacar, com estan? Bé, pues una mica la mateixa línia que Juanjo, esperant que tot això pues, calmi una miqueta i puguem tornar a l'activitat. Ho he explicat abans en la presentació. Durant la setmana s'ha de decidir, les autoritats sanitàries han de decidir si prorroguen les restriccions que ja fa 15 dies van dur a terme. Juanjo Rovira, què n'opina? En aquests moments hi ha debat també, la Unió de Federacions Esportives Catalanes reclama que l'esport és essencial i que per tant s'hauria de reemprendre, hi ha una concentració de dimecres. Juanjo, com ho veu? Bueno, jo crec que estem passant del blanc al negre i estem fent normes molt generalistes que no estan pensades per segons quins sectors, i jo crec que el que no podem és mantenir l'activitat com la teníem pensada de tota la vida, no? Utilització de vestuaris, utilització de dutxes, molta gent dins un vestuari, el que sempre s'havia fet, però sí que se podria mantenir l'activitat en una sèrie de restriccions. Jo ara estos dies explico molt que fa uns anys vaig anar als Estats Units i als Estats Units els vestuaris no existeixen a les instal·lacions esportives. La gent ve vestida de casa, la gent fa l'activitat, puja al cotxe, es fica la xubasquera, puja al cotxe i marxa. Jo crec que això aquí també es podria fer, i crec que l'activitat a l'aire lliure és el que menys risc porta, no? És com el que et deia de les normes generalistes, no? Tanquem tots els bars, tanquem els restaurants. Bueno, potser hauríem de tancar la part interior, però no la part exterior, si les normes de separació es compleixen, a l'exterior sobretot, no? I crec que l'activitat esportiva a l'exterior, si es prenia aquesta sèrie de mesures, com seria, pues no la utilització de vestidors. Jo estic veient avui el futbol professional, que estic dedicant-me ara fent de director de partit a la Lliga de Futbol Professional, i els clubs de primera i segona divisió no poden utilitzar els vestidors més que 3 minuts, 5 minuts,
i els jugadors acaben el partit, se fiquen el chubasquero i se'n van a dutxar-se o a casa o a l'hotel. Per tant, Juanjo Rovira seria partidari de que es podria reemprendre la competició a partir de finals de setmana, quan s'han d'anunciar les mesures que poden haver, que poden continuar o no? En aquestes normes, sí. Sobretot les que són a l'aire lliure. Però llavors, Juanjo, quan veus les dades de la pressió sanitària que tenim a les Terres de l'Ebre, avui dilluns, 22 llits d'UCI ocupats, pacients que s'han de traslladar a Tarragona perquè no poden ser atesos aquí, en situació desbordada, tu creus que una cosa no té res a veure amb l'altra? Però això ve del món del deport, tota aquesta pressió hospitalària, o ve d'empreses que hi ha molts de treballadors en pocs metres quadrats, tancats, sense ventilació, o de reunions familiars que sobrepassen el número de persones que han d'estar en espais tancats? És que... No? Ara venint, avui sentia la ràdio, no? La gent no pot anar al cine, la gent no pot anar al teatre, però en canvi hi havia 600 persones a la Sagrada Família. Què fem? El que passa és que el fàcil a vegades és de dir, no? Pues ho tanco tot i ja està, no? Pues si tanquem tot, tanquem com vam tancar el mes d'abril, però torno a repetir, per a mi les activitats esportives, sobretot les que es poden practicar a l'aire lliure, si hi ha una sèrie de restriccions de no utilitzar els espais tancats com poden ser els vestidors, jo no hi veig cap tipus de problema. Bé, està clar, el que tu dius ho entenc, de totes formes penso que la mobilitat s'ha de reduir, i està clar que si a la Sagrada Família hi havia 600 persones, això s'ha de... Sí, però això de la mobilitat... S'ha de prohibir. Això de la mobilitat també t'he de dir que jo la setmana passada vaig fer un viatge Tortosa-Eibar, anar i tornar, 600 i pico de quilòmetres d'anada i 600 i pico de tornada, que el dissabte vaig fer Tortosa-Cartagena, que n'hi ha quasi 500 d'anada i 500 de tornada, i no vaig trobar cap control. I vaig arribar a casa meua i vaig viatjar... Per exemple, el dissabte vaig arribar a casa meua a les 12 de la nit. No vaig trobar cap control. No, que... El que jo et deia abans és que suposo que els experts, els científics, intenten buscar una sèrie de solucions davant d'un conflicte que en aquests moments està desbordat. Llavors, potser reduint activitats, considerem que es pot aconseguir. Que la cultura també és essencial, veig el meu punt de vista, i que possiblement hi ha mesures desproporcionades, jo en això estic d'acord, però entenc també que se prenen mesures per a intentar controlar el que està passant, no? Avui per avui. Correcte. Edu, tu com ho valores tot el que estem comentant? Bueno, jo vaig una mica a la línia de Juanjo, truquen mares dient que no entenen per què no es pot jugar a l'aire lliure quan els crios van a l'institut, estan en un espai, com deia Juanjo, més reduït. A l'institut ara van en finestres obertes, pobres, que crec que inclús deixen ja anar en mantes. Però bé, segons com ho veus, pots entendre unes coses, però després les altres són incomprensibles. Jo puc anar a córrer per la vora del riu tranquil·lament, però no puc anar a córrer a un camp de futbol, perquè estan tancats. Són coses que no entenc. Que jo entenc que en tota la pressió que hi ha ara social i demés, i el primer és la salut, evidentment, com dia Juanjo, si ens hem de tancar tots, ens tanquem un mes, dos mesos, el que faci falta, perquè tota aquesta curva baixa. Però després hi ha coses que no tenen massa sentit. Juanjo, per tant, ha acabat manifestant que ell seria partidari que es poguessin reemprendre les competicions. Com a mínim, els entrenaments. Els entrenaments, com a mínim. Les competicions... Jo el de les competicions ja ho valoraria d'una altra manera, perquè aquí sí que hi ha un tràfic de gent d'un lloc cap a l'altre, però el que són les competicions és que jo crec que per a la ment humana és bo que els xavals que també tenen aquesta pressió puguen anar a entrenar. Els entrenaments, vols dir? Els entrenaments, sí. Ara, la competició probablement la pararia pel que tu has dit, perquè llavors sí que hi ha gent del Tebre a Vítem, gent de Tortosa a Ulldecona, llavors sí que hi ha mescla, molta mescla. Aquí també jo em referia. Però el que és l'entrenament, que d'alguna manera és en grups, ara, també restringiria que estiguessin prohibida l'ús dels vestidors, i el que no vulguin anar a entrenar, canviar de casa, quan arriba al camp posar-se les botes, entrenar, i quan acaba ficar-se el chubasquero, anar-se a dutxar a casa... Però llavors tenim el toc de queda, Juanjo. Fem els entrenos més curts, fem els entrenos de 8 a 9, o fins a les 9 i mitja, fins a l'hora que cadascú pugui estar en el toc de queda. Per tant,
Que ha de tornar la pràctica esportiva, que les competicions sí que entens que podria no ser beneficiós reemprendre-les i sobretot a partir d'aquesta setmana quan s'han de prendre noves mesures. Edu Abacar, estàs també en esta línia, reemprendre entrenaments i que competicions potser encara és aviat? Sí, més que res per evitar desplaçaments. Encara que jo, per exemple, en el meu cas, tinc xiquets des de Vinaròs fins a la Selva del Camp, de l'Hospitalet, però bueno, si s'explica que després d'entrenar es tenen que posar el xubasquero i dutxar-se a casa, crec que ho acceptarien. ¿Vale? Però al final anar a jugar fins de setmana pues, és anar-te'n a una altra població, en el cas dels que juguen a preferent i han d'anar fins a Barcelona a jugar pues, ja és més complicat. L'altre dia pel grup de coordinadors van enviar una foto de la Unió Esportiva Rapitenca, que no els van deixar al vestuari, estava plovent moltíssim. Van enviar una foto tot l'equip dins a la banqueta allí, que pareixien pardalets banyats. Hi ha coses que sí, hi ha coses que no, però evidentment pues, com el que es va passar a la Ràpita pues, no és massa normal. Hernán, de tot plegat, què és el que valoraries? Afegir, que no haguem dit ja Juanjo i Edu, sí que és veritat que en el tema d'entrenaments sembla ser que seria menys dificultós poder arrencar. Crec que els clubs de les Terres de l'Ebre el tema de protocols l'estem portant, trobo jo, d'una manera excel·lent. De fet, estem veient que molts dels casos que ens podem trobar als clubs, com comentava Edu, no ens venen des del futbol, sinó que ens venen de fora. Nosaltres hem tingut la sort que no hem tingut que confinar tampoc cap aquí, per tant trobo que i ho allargo, no solament ho destaco a la Rapitenca, sinó que trobo que els clubs de les Terres de l'Ebre a nivell de protocol l'estem seguint molt escrupulosament i que estem fent molt bé la faena, i prova d'això segur que vindria per aquestes estadístiques, per aquests números que vos comentava. Sí que vindria la dificultat pues, esta de sortir una mica de la regió sanitària a nivell de competició. Edu ja ha explicat el problema que tenim a preferent, efectivament, vam anar a jugar a Castelldefels i ens vam trobar en un aiguat en què la tripleta arbitral o l'àrbitre del partit i l'equip local estaven dins un vestidor i a l'equip visitant, en aquest cas a la Rapitenca, li va tocar estar tancat a una banqueta perquè no podia fer ús de les instal·lacions, ja que són municipals i en aquell cas l'Ajuntament de Castelldefels tenia tancats els vestidors. Aquesta queixa va arribar a Federació i me consta que mitjançant el delegat de les Terres de l'Ebre, Joaquín del Pino, va parlar-ho a la Junta i estava, abans que es tanquessin aquestes competicions, i estava en mans per poder-ho solucionar i mediar mitjançant els ajuntaments, sobretot els equips que ens hem de desplaçar. Però jo trobo que a nivell de segona catalana cap avall, que aquí sí que no movem a nivell competitiu regió sanitària de Terres de l'Ebre, possiblement a nivell competició sí que fins i tot se podria tornar a reemprendre. Més dificultós seria, com comentava Edu, preferent i primera catalana, en l'aspecte de que sortim de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre per anar en busca a tres municipis que poden tindre unes dades pitjors que les que estem tenint nosaltres. A partir d'aquí, jo trobo que això sí que s'hauria d'estudiar una miqueta més per part dels equips. Per tant, tu, Hernán, series partidari de poder reemprendre la competició, que durant la setmana les autoritats sanitàries així ho diguen? Series partidari d'això? Jo trobo que els entrenaments, com deia Juanjo, sí que trobo que és factible, i la competició, trobo que a partir... El problema més gran que tenim és la incertesa de com la reenganxarem. De ben segur que Juanjo pot tindre damunt la taula moltes coses per fer la Setmana Santa del 21 de cara al MIC, però sempre té aquella incertesa si es podran dur a terme o no, i als clubs de futbol ens passa el mateix en la competició. Tenim aquesta incertesa de com reemprendre esta competició. Què es podria reemprendre? Jo crec que en part sí, sobretot si no se surt de la regió sanitària Terres de l'Ebre. A partir de l'altre, jo trobo que necessitem desvelar una miqueta aquesta incertesa, sobretot a nivell de competició, de pla de competició, i també veure com recuperarem tot este mes, com a mínim 4 partits que estem perdent. Val. Hernán, escolta, a veure, jo ho he deixat clar, ho he dit en més d'una ocasió,
I si torna la competició, quan torna, jo sé com ve, em posaré un epi i aniré a gravar els partits. Que quede aclarit. Però jo, Hernán, crec que la situació que estem vivint en aquests moments, a nivell sanitari i a les Terres de l'Ebre, i gent que ho està passant molt malament, tant a nivell de salut com a nivell econòmic, per descomptat que també cal considerar-ho, que ara estem valorant que la competició pot tornar este cap de setmana que ve, no sé, penso que és una mica atrevit, Hernán, eh? El que passa és que hi ha molts sectors, ja ho heu ficat damunt la taula, de que aquí o estem pagant justos per pecadors o s'estan agafant unes normatives molt generalitzades que possiblement per territoris no valdrien. És el que heu comentat, no pot ser que a un camp de futbol puguin lleure 300 persones distanciades a l'aire lliure en certa distància, o a una terrassa d'un bar, que en este cas és una activitat econòmica on hi ha gent que es guanya la vida i té el plat per a menjar ja precisament dels seus clients. Un bar en una terrassa aire lliure en certa distància és molt diferent que possiblement en aquest cas a un lloc de culte on puguen concentrar-se 600 persones. Trobo que ho dona la sensació, i aquí parlo a nivell personal, que les normatives s'estan prenent de forma molt generalitzada precisament per a restringir-ho més, potser, però que està tocant alguns sectors que hi ha algunes normatives que no acabem d'entendre. Possiblement ho agafaria més per aquí. Ja està clar que el futbol, l'activitat econòmica del futbol, poc o molt, pot repercutir en certes famílies, però naturalment hi ha altres sectors, i en això estic d'acord amb tu, hi ha altres sectors que necessiten tindre, estar oberts més ràpid que no abans que el futbol. Anem pas a pas, això està claríssim. No estic demanant la competició aquest cap de setmana. Clar. Les xifres són bastant dolentes com per allargar-ho 15 dies més. Tranquils. Hernán, ara imagina't que la situació, que la pressió que hi ha als centres assistencials, ara imagina't que el cap de setmana poden haver lesions, que pugues anar a urgències i que t'han de derivar a Tarragona perquè no poden assistir aquí. Per una lesió deportiva no et poden assistir perquè ara estem col·lapsats. És que jo crec que tot això ho hem de valorar seriosament. Precisament per això, des de la Rapitenca i en la resta de presidents del grup de segon de la primera catalana, estem disposats a començar la competició al gener, perquè estem bé en esta segona onada. I ojo, al gener no mos vingui una tercera onada. Possiblement, però el que demanàvem precisament en la reunió que vam tindre la setmana passada és desvelar aquestes incògnites que jo et comentava abans. És a dir, tindre coneixement de com se pot desenvolupar la competició o com la podríem arribar a desenvolupar directament al gener. I deixem este problema ja a curt termini i el traslladem en una certa planificació de cara aquí 3 mesos o 2 mesos ara... més. Ara en parlarem, del comunicat dels clubs de primera catalana. Juanjo Rubio, del que estem comentant en Hernán, alguna cosa a afegir? No, jo crec que estem parlant del mateix. No. Jo torno a repetir, activitats a l'aire lliure, en unes certes mesures, crec que són, no només són factibles, sinó que són adequades i són necessàries perquè la gent també s'espargisca una mica, és que si no potser no acabarem malalts de Covid i acabarem malalts del cap. Sí, és una altra lectura. Llavors, també certa. Tot repetir, activitats a l'aire lliure i en una sèrie de mesures. Aquesta setmana, per exemple, el que et deia, no? El tema dels meus viatges va ser molt curiós. Vaig sortir de casa, aquí tot tancat. Vaig passar a València, vaig parar a fer un cafè, restaurants oberts. Vaig arribar a Murcia, a Cartagena, manifestacions perquè tancaven a Cartagena. Clar, tot això la gent la desorienta una mica, no? Llavors, bueno, crec que s'hauria de... Perquè abans ho hem comentat, la Unió de Federacions Esportives parla de que l'esport és essencial, que ha de continuar, i en la línia que tu estàs dient, inclús hi ha una concentració per a que es pugui reactivar l'esport i fins i tot les competicions. Juanjo, seria l'altra... Hi ha potser també temes polítics detrás de tot això? No ho sé, jo crec que estem vivint una situació que no l'havíem viscut mai i que s'estan prenent decisions tal com van sortint. Jo en este tema els polítics els perdono bastant, perquè crec que estem prenent decisions d'una cosa que no l'havíem viscut i que no hi ha referents, i per tant
entenc que es poden prendre decisions que no són del tot adequades segons els ulls de que ho mira cadascú i els interessos de cadascú, no? Està clar que pot haver política no... també detrás de... Sí, sí, sí. En general, parlo. El que passa que a mi tot això em fa pena, no? Quan veig, per exemple, que és el cas més clar, que a la Comunitat de Madrid, els de la comunitat o l'Ajuntament, perquè són del PP i estan en contra dels que manen, que són socialistes, home, deixeu la política a part en aquests moments i no a pensar en les persones, no? D'acord. Edu, en la mateixa línia? Sí, a part de que jo política sabeu que no m'agrada parlar, però bueno, si referim-me a lo que és l'esport, també vull fer una miqueta que entengui també que al final parlem de futbol base, quanta gent pot veure bé en un partit de futbol base? Anem a exagerar-ho, 60, 70, 80 persones a un camp de futbol. Sí, passa de dur que si hi ha restriccions per un altre costat, és facilitar que la gent es desplace d'un lloc a l'altre, com comentava abans. Sí, però me refereixo a lo que ha dit Juanjo abans, no? Que a la Sagrada Família este fin de setmana van haure 600 persones dins de la Sagrada Família. Jo crec que no és el mateix 600 persones dins a un recinte, pel molt gran que sigui, que no 50 persones, que al final són els pares que van a veure els seus xiquets jugar el fin de setmana, que estan en un espai a l'aire lliure, bastant separats, que jo entenc tot el tema de la, ja et dic, de la pressió social, de que el primer és la salut i que quedi per davant que primer és la salut, però no veig les coses definides, no? El que hi ha, Juanjo, a València obert, a Cartagena tancat, a Catalunya tancat, després se'n va a Eibar, va i torna... A Eibar tothom a les terrasses, quan vaig arribar, vaig quedar al·lucinat. Tothom estava allí prenent la cervesa i el pinxo. Sí, són qüestions d'analitzar, però és que penseu que sobre la taula, i ara va per comunitats, no? Però sobre la taula està el confinament domiciliari, sí, sí, que podria arribar a existir. Aquí estem parlant de poder fer activitat deportiva, que jo ja estic d'acord, de poder competir quan resulta que podem estar a prop d'un confinament domiciliari. Aclarir, perquè Juanjo diu que va a Eibar, i aclarir que aquesta temporada estàs a la Lliga de Futbol Professional com a director de partit, es diu? Sí, director de partit. I per això vas a Eibar, estic a banda de fer un pinxo a una terrassa d'Eibar, vas a Aipurua, sí, sí. Quina és la funció, Juanjo, del director de partit? Fem un parèntesi en la tertúlia, bueno, que estem duent a terme. Controlar que tot el que és els aspectes que van relacionats en el partit, la retransmissió televisiva del partit i totes les mesures Covid, pues, se complisquen, no? Allí hi ha tres tipus d'acreditacions, acreditacions roges, verdes o blaves, i tothom ha d'entrar en un PCR o tothom ha d'entrar en una prova d'antígens, i bueno, hi ha tota una sèrie de normatives, com és l'ús de vestuaris i uns espais, que és el que et deia abans, no? Els clubs de futbol el que han fet ha sigut acondicionar una sèrie d'espais als seus estadis, una sèrie d'espais oberts, on sí que allí els jugadors poden estar més temps i poden estar... El futbol professional, venen canviats de l'hotel, ja, suposo. No? Bueno, però aquí no podem... Aquí no podem anar... Home. És el que et deia abans, als Estats Units no existia... Jo el que més em va sorprendre quan vaig anar allà, que vaig anar a una instal·lació que hi havia 22 camps de futbol, vaig preguntar on estaven els vestuaris, i em van dir, no, és que aquí no hi ha vestuaris, aquí la gent està habituada a vindre a canviar de casa. I és una cultura, una altra cultura aquí no la tenim, i jo prefereixo la cultura d'aquí, que la gent se canvia, que la gent vegi el vestidor, que la gent se dutxi, que tinguin les mesures d'higiene. Això quan se pot, quan no es pot, doncs abans de paralitzar-ho tot, jo crec que seria millor que la gent pogués anar a entrenar, que arribessin les botetes a les mans, que la gent se canviés, que entrenés, i que quan acabés se posés un xubasquero i se n'anés a dutxar-se a casa. Entenc, Juanjo, com tot. Edu planteja això, hi haurà mares i pares que estaran d'acord, hi haurà mares i pares que diran, escolta, Edu, que jo vull que el xiquet es canvie i vull que el xiquet es dutxi. Però la norma és esta. Difícil de solucionar també. En qualsevol cas, Juanjo, com s'arriba a ser delegat de partit del futbol professional? Bueno, doncs perquè nosaltres treballem, la nostra empresa treballa per a la Lliga, i hi va haver una possibilitat de que hi havia unes places que estaven obertes, i vaig opositar una d'elles, i després de dues entrevistes personals i tres exàmens de tot el que és el reglament de la Lliga, pues bueno, i de fer unes pràctiques durant sis partits, pues ara ja m'han amallat tot sol. I el dissabte, per exemple, vaig estar en un camp d'infauste record per al futbol tortosí, com és el que l'estadi de Cartagonova, fent de director de partit del Cartagena-Logroñés, i la setmana anterior, pues, vaig estar
a l'Eibar Cádiz, al Sabadell Leganés i bueno, anem voltant. És tot terreny, ara no ha hagut mica enguany i ja te fiques del delegat o director, perdó, de partit, no tens límits? Bueno, sí, els límits sí que estan, però algo s'ha de fer, si no a casa mos morirem. Val. Després voldria preguntar, clar, si no tens límits, si d'alguna manera estaràs vinculat al Barça o a les eleccions, amb alguna candidatura. També si Juanjo Rovira d'alguna manera mai pot arribar a la Federació Catalana de Futbol. Són qüestions que deixo damunt la taula perquè te les vagis ja pensant. Hernán, tornem al comunicat d'equips de primera catalana de la setmana passada. Els clubs... Bé, però ho hem dit aquí, que jo ho mantinc, que tenen la força, però vau fer un comunicat i la resposta no va ser la que esperàveu, Hernán. La federació va dir que gràcies per les molèsties, per haver-los enviat un comunicat, però que quan les autoritats sanitàries diguen que es pot jugar, la federació dirà que avant i tot el que havíeu proposat de res servia. Quina és la situació esta setmana, Hernán? Bueno, quan una vegada rebem, més ben dit, els clubs aquesta carta del president de la federació, sí que és veritat que demanant una mica una reunió amb ells per a proposar-nos com a possible solució de cara al pla de competició, sobretot del grup, no de la resta de... No anem a canviar tot el futbol català, ni molt menys. Bueno, sí que sorprèn molt al grup on ens comuniquem, sorprèn molt aquesta resposta, i aquí demà a les 7:30 tenim una reunió per a tornar a valorar aquesta resposta que ens fan. Ni molt menys anava en un to per a canviar absolutament res, sinó per a, com he dit, intentar posar-nos ja des de ja a treballar en lo tornar en les competicions. Volem saber coses com quedaria el calendari, com ho podríem fer, si necessitem més planificació per a nivell de preparació física dels jugadors, de si començaran els entrenaments i després podem començar la competició, i d'aquí la proposta de començar el gener, no? De tindre cert marge els clubs per a poder administrar-nos una mica i sobretot planificar lo tornar a la competició. Vale. Perquè, Hernán, escolta una cosa. Entenc que els clubs, la majoria, si la temporada passada estàveu fent bé els deures, vau acabar en un bon superàvit, perquè el 5 de març o el 8 de març se van acabar les competicions. Ara, direm que els jugadors de futbol amateur reben una contraprestació econòmica per desplaçaments, per dietes. Com se gestiona tot això ara? Si no s'entrena, no es paga o es paga igualment? Hi ha jugadors que no reben aquesta contraprestació per la seva activitat, la reben igual perquè la necessiten. Quina és la situació del futbol amateur en aquest sentit? Per a un equip de primera catalana, en aquest cas la Rapitenca. Jo entenc que cada club treballarà d'una manera diferent amb els seus jugadors. Hi haurà clubs que ho pagarà que tindrà acords per partit, i hi haurà clubs que tindran acord per mensualitats. Naturalment, en aquests 15 dies, per exemple, i com comentaves, parlo de la Rapitenca, si no hi ha desplaçament dels jugadors al camp, ja sigui per entrenar o per a jugar, naturalment, si paguem per desplaçaments, no, en aquest cas no hi ha justificació dels desplaçaments, i per tant no es pot tindre esta compensació. Això és el que hi ha. De totes formes, claro, això és una bola. De la mateixa manera que si no tens entrenaments de futbol base no pots passar a cobrament les quotes també per als monitors, tampoc, o també has de revisar una mica els partits que jugues de cara als socis, tens una baixada d'ingressos, també els patrocinadors s'estan revisant, perquè naturalment per molt que tingues una vessant social d'ajudar un club de futbol de la localitat, entenc que vulgues o no, la marca també se veuria en aquest cas reforçada si surt per mitjans de comunicació, i per tant si no tens competició tampoc no acabes tenint este reforç de la marca, i bueno, se sumen moltes coses. Hi ha clubs que també depenen dels ingressos que tenen del seu bar, en aquest cas si estan tancades les instal·lacions tampoc no hi ha bar, si és a porta tancada tampoc no pots comptar ni en entrades ni en rifa. Bueno, és tot una bola, i acaba sent, trobo jo, a nivell personal, acaba sent esta falta de necessitat de poder-ho planificar tot a nivell econòmic i a nivell de faena. Clar. Edu,
quotes dels pares, tot això és un enrenou, ho entenc. Sí, de la mateixa manera que no paguen els jugadors del primer equip perquè no se desplacen a entrenar, si els crios no entrenen, els pares diran, jo per a què pago, si no, no van a entrenar. És com tot. Està clar. Per tant, Edu, tu com ho veus? Creus que fins al gener, febrer, no es reprendran les competicions? Creus que pot haver una sorpresa i es poden reemprendre aviat? Que jo ho veig, torno a insistir, molt, molt, molt difícil. O creus que la temporada ja serà difícil dur-la a terme? Bueno, nosaltres, quan va acabar d'alguna manera la Lliga l'any passat, per la pandèmia, saps que estava el grup de Units pels Ascens, es va presentar a la Federació Catalana un pla de competició on hi havia més grups i menys equips, precisament per anar a això, perquè si venia una segona olejada que es poguessin acabar les temporades. Ens ho van tombar, van dir que no ho contemplaven, que ells tenien plena confiança que s'acabaria. Entenc que si pujaven molts més equips i no hi havia descensos, la proliferació de grups i d'equips hagués col·lapsat per competicions. No, perquè... Que ja ho sé que hi ha un senyor de Barcelona que ho tenia tot estudiat. Els equips són els mateixos, Michel, no és que vinguin 20 clubs més. Haurien pujat molts més, no? Sí, però després ja tens temps per arreglar-ho, això. El que buscàvem d'alguna manera és que els grups tinguessin menys equips per a poder acabar abans les lligues i si venia una segona olejada, com ja ha vingut, que ens donés temps a acabar. Ara, jo al grup dels pares ja ho he dit obertament, penso que si començarem al gener, és la meva opinió personal, si començarem al gener i si comencem. Aquesta és la meva opinió personal. I la Federació Catalana com creus que ho està gestionant tot plegat? Bueno, jo crec que la Federació ara, imagino que se'ls ve molts de problemes perquè, al igual que nosaltres volem jugar, els crios volem jugar, Hernán vol començar, tots els equips volem començar. Si no comença i s'acaba aquest any, crec que tindrà molts de problemes. Molts de problemes tindrà? Penso que sí. Penso que vindran molts de queixes de part de molts clubs i després tindran la veritat que un problema bastant gran. La federació més... independentment si poden haver temes polítics o no, que ja no entraré, hi ha una oposició federativa que, recordeu, que quan va haver la primera interrupció, el primer que es va informar des de l'oposició federativa és que la Federació Catalana havia decidit, una vegada havia cobrat, havia decidit que no hi haguessin competicions, cosa que es va aclarir posteriorment. O sigui que hi ha una pressió també per a la Federació, que en qualsevol cas jo crec que sap a què juga. Hasta que les autoritats sanitàries no diguin que es pot jugar, de moment, per molt que ells plantegen de jugar, de competir, no es pot fer. No, si Sanitat diu que no es pot jugar, doncs no es jugarà, evidentment. Per molt que la federació vulgui començar, no arriscarem a començar. De la mateixa manera, crec que ells també tindran que tornar segurament mutualitats i coses que es paguen a la Federació Catalana, que si no les fas, evidentment, crec que les hauran de tornar. De tota forma, des de la Federació el juliol ja es va dir que si es disputava el 50% de la competició, o una miqueta més del 50%, ja es decidien així els ascensos i els descensos pel pla de competició. No ho veig tan clar. Bé, però això és el que es va dir. Sí, Michel. Està aprovat, Ara que tenim aquí Hernán, que té molts equips a preferent, jo veig més normal acabar a Terres de l'Ebre, perquè al final els desplaçaments són molt més curts. Pots acabar un partit que s'aplaça, pots quedar... Posem un exemple, futbol formatiu, Jesús i Maria. Posem un exemple. S'aplaça el partit. Podem quedar un dimecres, dijous a la tarda per a jugar aquell partit. Hernán suspèn un partit de l'infantil de preferent de la Ràpita contra el Barça. Quan vas a jugar aquest partit? I ara et faig la pregunta. Imagina't que primera divisió s'acaba les lligues o mitja volta una miqueta més, en la qual hi haurien ascensos i descensos, i a preferent no s'ha acabat una volta. Qui baixaria llavors? Baixarien? Pujarien? Suposo que són qüestions a descifrar, però que si es disputa més del 50% és el que es va estar aprovat, que es decidiran ascensos. O sigui, la Lliga Nacional, per això, que en ocasions
per a mi és inversemblant que la Pobla i el Valls estan jugant. Sí que és tercera divisió, però al final del recorregut és la Pobla contra el Valls. La Lliga Nacional continua en totes les categories precisament per decidir plenament els ascensos i els descensos, no? Però llavors el futbol regional està establert. Sí, però llavors estem en el problema que t'he dit. Imagina't que primera se complís el 50% de la una volta, anem a dir-ho així, i a preferent no arribem ni a fer una volta. Llavors, claro, si no m'ha fet ni una volta a preferent, com pots determinar si hi ha ascensos o descensos si no s'ha fet una volta? No, és que s'ha el problema vindrà aquí. Claro, el problema és que no arribes al 50%. Bueno, hauràs d'arribar. Sí, per això et dic que llavors els problemes els tindrà la federació. Bueno, però sí, haurà d'arribar. Entenc jo, Juanjo, alguna qüestió a comentar de la federació? Però on està la pell dels que han de fer aquí? Perquè és el que he dit abans, no? Una incògnita tan, un interrogant tan gran de com aniran les coses que és molt difícil de predir el que. Però també estic d'acord amb el que s'està parlant aquí, de que crec que les competicions, no els entrenaments, però les competicions no arrencaran fins després de Nadal. Aquesta era la conclusió que buscava o que t'anava a demanar ara. O sigui, tu series partidari de que d'alguna manera, ja sabem, que als Estats Units no hi ha vestidors i per tant voldries que fos d'esta manera, però que l'activitat esportiva hauria de continuar en quant a entrenaments, però que competicions ens n'anirem al febrer. Està després de Reis. I has dit que no t'agradaria estar a la pell dels que prenen les decisions. No, perquè és molt difícil i crec que prenguin la decisió que prenguin no contentaran a tothom. Val. Altres qüestions, continuem a tenir Hernán en el so telefònic. Juan, Sandro Rossell, com està? Bé, molt bé. Com ell diu, retirat voluntàriament, ara, vivint la vida, recuperant. Déu-n'hi-do, quin patiment, no? Dos anys, pràcticament dos anys a la presó, no? Sí, sí, molts mesos, molts anys, i molt de temps privat de llibertat, de veure la família, de poder abraçar la gent que estimes, i s'ha de seguir endavant. Juanjo Rovira, company, company amic de Sandro Rossell. Comenta't el tema Sandro Rossell perquè ja t'he dit abans que faria algunes preguntes, algunes qüestions sobre, per exemple, el tema Barça. Juanjo Rovira, Sandro Rossell va dir que ell no tornarà. És cert que Bartomeu va ser el que va substituir a Sandro Rossell. Com ho valores tot el que ha passat? Bueno, doncs penso que al final ha sigut molt trist, que hi ha moltes coses que no s'han fet. El bé que s'haguessin pogut fer, però també crec que hi ha hagut un encarnissament que tampoc no és, no sé si just. Val, queda pendent parlar-ne de la federació i també del Barça. Jojo, abans li preguntarem a Hernán si tot plegat, Hernán, tot plegat afectarà també a la rapitenca, ara tornant a l'escenari rapitenc, per unes possibles eleccions, una presentació de candidatures que tindria que haver abans. Hernán, de tot plegat, el que està passant pot afectar? Afecta en l'aspecte assemblea. Nosaltres normalment la fem un cop acabada la temporada, i no la vam poder fer per les restriccions de màxima gent. En aquest cas, clar, les trobades no poden ser nombroses i, per tant, en aquest aspecte mos retrasa. De totes formes, ja teníem previst fer-ne una extraordinària al gener i vam comunicar als socis que passaríem l'ordinària al gener. No veiem factible fer-ne una de forma telemàtica perquè creiem que realment els socis i sòcies de l'entitat que habitualment venen a les assemblees potser els costaria poder seguir una assemblea telemàtica en aquest aspecte. Per tant, preferim fer-la presencial. A nivell de les eleccions, que és el que comentaves, passa el que passa, al gener hauríem de començar a preparar-les. El primer pas és precisament l'obertura per a poder rebre la gent que es vulgui presentar per a poder encapçalar el club i per tant això sí o no trobo que ho hauríem de dur a terme passés el que passés. Llavors, pues, al igual que ha estat el tema de les eleccions del Barça, pues, també hauríem de tirar endavant les eleccions de la Rapitenca a principis de l'any vinent.
Sí o no, Hernán Subirats se presentarà? A dia d'avui no. A dia d'avui no. Jo he sentit els últims dies hasta tres candidatures. Ahir parlava en Ramon Muñoz que s'ha comentat que podia arribar a ser una candidatura per tornar. Em va dir que ell, si se li demana ajuda o col·laboració des de la Rapitenca, estarà encantat, però que no té cap previsió de presentar cap candidatura. A veure què és el que acabarà passant, perquè ja dic, de tres candidatures que jo he sentit que podien anar bé, ens quedarem, i si Hernán diu que ja que no, ens podem quedar en que arribi l'hora de la veritat i que no en pugui haver-ne cap. Juanjo, hi havia un problema tècnic que ja hem intentat solucionar. Ho explico perquè abans estàvem parlant i hem hagut de canviar el tema perquè teníem un problema tècnic que torno a repetir que s'ha subsanat. Juanjo Rovira, Sandro Rosell ja ha manifestat que no tornarà a ser president de Barça ni a presentar-se, però Juanjo Rovira d'alguna manera sí. Jo no, estic molt bé, estic molt tranquil, tinc moltes ganes d'estar amb la meva família, que pel temps la meva vida professional m'ha fet estar-hi poc, i ara el que vull és tranquil·litat i estar amb els meus i estar a casa. No, gràcies. Segur? Seguríssim. Tranquil? Juanjo Rovira dir que vol estar tranquil? Bueno, dins de la meva vida vull estar tranquil i vull dedicar els moments... Jo crec que he fet una contribució, no? He fet una contribució al futbol de les Terres que tant m'han donat i ja està, això és una etapa passada. De moment és una etapa passada. Val. I també quan he esmentat a Sandro, sé que al seu moment tenia molt bona relació amb la Federació Catalana, en l'època d'Andreu Subies, no sé si actualment... Sí que també va haver un aclariment per la seva part de que li hagués fet il·lusió al seu dia o al seu moment, però que ara també ho té descartat d'anar a la Federació Catalana. Juanjo Rovira, podria ser que sí, a la Federació Catalana? Tampoc no ho veig factible en aquests moments. Jo els caps de setmana o tinc feina de la meva o vull estar amb la família i no em veig anant al camp del Martorell el matí el dissabte, al camp de les Plugues el dissabte a la tarda, al camp del Masnou el diumenge de matí i al camp del Badalona el diumenge a la tarda. De fora de la feina, els moments els vull per a la família i per a mi. Segur? Segur. Val, esperarem amb el temps. Però... No es pot descartar, no es pot descartar. No se sap mai, no? Què, el Miquel punxa'm a Rovira, ara. Jo vaig ser dels que quan Sandro fa molts anys deia que no volia ser president del Barça, li vaig dir que no ho descartés, i no ho va descartar i crec que es va equivocar. Però bueno, a vegades les decisions se prenen i es prenen per bé i no surten tan bé. Per tant, subratllem, no es pot descartar. Bueno, a la vida no es pot descartar mai res. Una vegada ja hem tret conclusions sobre el tema en qüestió, anem també per una altra pregunta a Eduard Bacar. Aquesta setmana al Twitter un bon aficionat, soci de l'Elx, deia que Eduard Bacar ha d'acabar sent entrenador de l'Elx, que se ho mereix per la seva trajectòria. Quan entrenaràs a l'Elx? A l'Elx? Està complicada la cosa. Home, jo crec que aquest aficionat ho deia pels mèrits que havia fet com a futbolista, no com a entrenador. Com a entrenador... Jo tinc estat al segon nivell, m'estava traient el tercer aquest any i sincerament no pensava ser entrenador, sabeu que vaig ser entrenador de casualitat, però ara és una cosa que realment m'agrada molt, la disfruto molt i evidentment m'agradaria créixer com a entrenador, però ara estic en el futbol formatiu. I Gilabert, si no acabes la feina que heu començat, ja ho saps que s'enfadarà. Sí, i a més ja et dic que és una cosa que vam crear junts i no se me passa pel cap abandonar aquest projecte. De futbol formatiu. Molt ràpidament, Edu Albacar està vinculat al futbol base, al futbol formatiu, Juanjo Rovira ha sigut un impulsor, sempre un defensor del futbol base, ell sempre ha apostat pels planters, ha treballat moltíssim pels planters, però, Edu, dificultats tenim per a que arriben jugadors a segona catalana, i no parlo de tercera divisió, segona B. Què està passant molt ràpidament? Què està passant? Què pot passar? Què és el que pot fer falta per a que realment poguéssim tindre jugadors, torno a repetir, no parlo ja de segona B o de tercera divisió, sinó parlo de segona catalana. No, jo crec que... Perquè el futbol formatiu, quan els jugadors van acabar, que estiguin ara jugant, bueno, no poden jugar perquè no hi ha competició, però que tinguessin perspectives de ser titulars a un equip de segona catalana. Crec que algun n'hi ha, i més amunt espero, també. Jo, del juvenil de l'any passat, crec que van acabar 4, i dels 4, 3 estan jugant a segona catalana ara.
tampoc és que sigui un mèrit de futbol formatiu perquè només van jugar un any. És a dir, no... Però bueno, jo el que intento és d'alguna manera ensenyar als crios el futbol una miqueta més professional, i ho dic així entre cometes, pues perquè jo he tingut la sort de viure-ho i intento transmetre el que he après en aquesta vida. Si d'aquí algun crio pot arribar a jugar a nivell professional, pues jo encantat de la vida de poder-lo ajudar. Llavors, què creus que pot faltar més? És qualitat dels joves jugadors? És que s'ho agafen més en sèrio? Què és el que creus que pot faltar? Jo crec que aquí no estem acostumbrats a entrenar a un ritme elevat. Jo el que sí que he vist és crios que venien que entrenaven per entrenar, no? com un hobby. Tu vas a qualsevol entrenament d'un equip professional i Juanjo te ho pot dir, el ritme de treball és molt gran. Ara, fa cosa d'un mes, va vindre a jugar l'Espanyol de Nacional contra el juvenil del formatiu i bueno, jo estava allà a la banqueta i van canviar un mig i es va sentar i li vaig preguntar, no? I va dir, què tal? I em va dir, és que la pilota vola. Clar, no és que la pilota vola, és que ells volen també. Vull dir, van a un altre ritme. Aquí estem molt, molt atreçats en quant a nivell professional se tracta. Ojo, què es pot faltar? Valentia. Moltes vegades valentia i saber els clubs a on es correspon estar per al moment que estan. No? I... Però a vegades la valentia, Juanjo, jo crec que cap entrenador no apostaria per un jugador juvenil si realment destaca el seu equip. Bueno, en funció de la filosofia que tingui el si club. Si realment és... pot competir, el picarà, crec jo. Però en funció de la filosofia que tingui el club en aquell moment i de les aspiracions que tingui el club en aquell moment. Val. Si tu ets conscient de les teues, del teu dia a dia i del club, el que genera i on t'està, jo crec que moltes vegades és qüestió de filosofia, sí. I valentia. Bé, tot això, tinc una sorpresa preparada per Juanjo Rovira, que tot seguit ens hi posem, tot això lliga una mica amb el que està dient, no? De la valentia. Jo insistixo en que crec que l'entrenador de qualsevol equip, si hi ha un juvenil que destaca, el pujarà al primer equip, no? El senyor Otero era experimentat en això, però tenia jugadors com Marc Galef, que en 16 anys podien debutar preferent i marcar distàncies, i realment ser inclús pues, molt més competitius que altres jugadors que ja estaven a la plantilla. Jo crec que depèn una mica de que ha d'haver més, potser més nivell, Juanjo. Bueno, jo crec que el que et deia abans, les circumstàncies. Ara estem parlant molt d'en Sufati, però si Luis Suárez no hagués marxat del Barça, en Sufati potser tindria un tap davant que no li donarien els minuts que se li estan donant. En vegades que jo crec que fa falta apostar i ser valents. Molt bé, apostar i ser valents, aquesta és la conclusió. Potser també caldria a les Terres de l'Ebre unir esforços. Sé que hi haurà gent que m'estarà veient i dirà, Michel, que estàs boig. No, per a poder aconseguir un juvenil a divisió d'honor, potser hauríem d'unir-nos, Edu, hauríem d'unir, jo t'ho vaig preguntar en una altra ocasió, hauríem d'unir esforços entre uns i altres i realment tindre unes Terres de l'Ebre competitives per a poder estar al primer nivell. Jo crec que és molt difícil. Hi ha molts egos. No crec que sigui possible. Jo et dic que la nostra meta a termini de pocs anys és intentar pujar el juvenil a Lliga Nacional. Aquesta seria la meta moda d'aquí 5 anys. No t'estic dient l'any que ve perquè és impossible, però estem a primera. Tinc que pujar preferent i treballar molt, fer les coses bé, però sí que m'agradaria que en un termini de 4-5 anys poguéssim tindre el juvenil a Nacional. Molt bé, doncs anem amb la sorpresa per Juanjo Rovira, no sé si em sorprendré. Ja ha deixat que no descarta, per molt que digui que no, que està tranquil, que no descarta res de cara al futur, projectes nous. A veure, la sorpresa és la següent. Ens remuntarem a pràcticament 30 anys, concret 28. D'entrada un programa d'esports a Tortosa Televisió que es feia en aquella època, va ser un programa durant unes temporades que analitzava el partit del Club Deportiu Tortosa amb convidats, era un programa presentat per Ximo Rambla amb la col·laboració inestimable de Jesús Ferrando, tots els referents en el món dels mitjans de comunicació esportius del territori. El programa feia un reconeixement a un jugador argentí que es deia Alfonso García, que s'acomiadava aquell dia. Es venia a analitzar un partit que el Tortosa, últim partit d'aquella temporada, 91-92, el Tortosa visitava la Gramenet, el Tortosa estava salvat, però la Gramenet necessitava guanyar per ser campiona de tercera divisió.
I Tonín, Antonio Navarro Manzanares. Tonín era l'entrenador del Tortosa. Tonín, que havia sigut un jugador llegendari, històric del Castelló, fent el gol de l'ascens, el primer ascens del, el gol decisiu del primer ascens del Castelló a la màxima divisió, a la primera divisió. Tonín, que cal dir també recordar-ho, que va ser torturat per un sector ampli de l'afició durant els dos anys, que els que va aconseguir molts bons resultats per al Tortosa. Però Tonín aquella temporada, l'últim partit, no podia estar per motius personals, i Juanjo Rovira, el segon coordinador del futbol base, i va ser l'entrenador aquell partit, el dia, per tant, del seu debut a la tercera divisió com a míster. Veiem ja, Miquel, el primer vídeo, aquí veiem les imatges del programa: Jesús Ferrando, Ximo Rambla i el jugador argentí Jesús Ferrando. Veiem les imatges en amplitud, les imatges de broma, correcte. Jesús Ferrando, Alfonso García, el jugador argentí, va estar 4 temporades, aquí el tenim, Alfonso García Loredo. Un jugador que va acabar donant molt bon rendiment al Tortosa. Primer va començar jugant de lliure, després en banda dreta. I aquí el resum del partit del camp de la Gramenet. Juanjo Rovira, aquí el veiem, com es dirigia cap a la banqueta. Estem parlant d'imatges de fa pràcticament 30 anys. M'agradaria destacar la feina que es feia llavors ja a nivell televisiu, en concret a Tortosa i al territori, en un programa com el que n'estem parlant, i els jugadors que saltaven al terreny del joc. S'avançaria la Gramenet 2-0 amb dos gols de Vicente, que era un jugador, un davanter centre referencial a la categoria, juntament amb Jacint Cunill, un altre davanter històric de la Gramenet, i amb el terreny de joc antic de la Grama, que portava 4 temporades jugant play-off d'ascens i no pujant. S'avançaria, com deia, aquí tenim el gol de Vicente, s'avançaria la Gramenet amb el 2-0, a la represa Vicente faria el segon gol, però Morales, Antonio Morales, llegendari Antonio Morales, líder d'aquell equip i capità, amb dos golaços empataria el partit a dos. Ja al minut 94, aquí veiem a Cantó disputant una pilota amb un jugador de la Gramenet. Al minut 94 va marcar Carmona, que posteriorment seria jugador professional del Castelló. Carmona, lateral dret de la Gramenet, va marcar el 3-2, i allí invasió de camp i es va acabar el partit. La Gramenet seria campiona, però no acabaria pujant aquell any. Va perdre amb el Llíria l'últim partit del playoff posterior. Juanjo Rovira, per què em volgut recordar això? Pues, aquí veiem a Cantó en acció. La veritat és que Cantó estava en aquella època estava en un moment que, quan volia, era un malson per a qualsevol defensa rival. Juanjo, per què he volgut recordar aquestes imatges? Pues perquè aquell dia vas apostar per ficar gest de casa a l'11 titular, vas apostar per acabar el partit en dos juvenils, com es comprovarà, Jordi Borràs i Sergi Domènech. Juanjo, és el que parlaves abans, no? Valentia de fer-ho? Bueno, els meus problemes m'ha portat aquesta decisió perquè va ser en contra de lo que Tonín volia, que era que juguessin tots els jugadors de Castelló. Jo li vaig dir que si m'assentava a la banqueta, pues això no es faria, i en lo vistiplau del president, lo estimat Enrique Viñas, pues van prendre aquesta decisió. Van jugar tots els de casa, van jugar els dos juvenils, com tu dius, però crec que de titular també va jugar Josep Soler, i bueno, la veritat és que recordo l'anècdota que explicava a l'acabar el partit el nostre president, que l'Antonio Morales, el president en aquell moment i que ara president de la Fundació Esportiva Grama, cada vegada que fèiem un canvi li deia: mira, sacamos otro juvenil, i ell li deia: pues dile al míster que no saque ningún juvenil en marx porque nos están liando, no? Bueno, va ser un partit que, a més, les coses mos van sortir bé. Bueno, en aquell moment vaig prendre aquella decisió i ja està, va sortir... Jordi Borràs de Benifallet substituïa Planas, un molt bon extrem, per cert, molt ràpid. Sí, sí. Jordi Borràs, que entrava al partit, el Tortosa amb els gols de Morales, vaya golaço es va fer Antonio aquell dia, no? Sí, sí. Bueno, i que aquell dia, que aquí hem vist també, vam tindre una mica de sort, perquè les valles del voltant del camp les rebutjaven totes, no? I Felipe també estava com un gat aquell dia, que va haver de jugar perquè... Recordo que Siurana el dia abans havia sigut pare, jo el divendres ja li havia dit a Felipe que jugaria, però a més en la paternitat va ser així, i bueno, els vam tindre contra les cordes, com tu dius, el 1994. Moltes ocasions de la Gramenet, a més el camp de la Gramenet era una autèntica ratonera, i ells estaven molt adaptats, moltes ocasions de la Gramenet. Felipe, que va ser suplent de Siurana durant la temporada, però quan havia de jugar va demostrar sempre que podia fer-ho amb molt de nivell. Felipe va evitar moltes rematades locals, i amb el 2-2, amb els dos grans gols d'Antonio Morales, jugador referencial a la categoria i per al Tortosa,
dos gols que significaven el 2-2. I a la contra encara van haver oportunitats per el 2-3, si bé també la Grama pues, va tenir opcions per marcar el 3-2 que arribaria en temps de descompte. I Juanjo Rovira, que veiem una de les contres del Tortosa, Jordi Borrajo, que després d'una molt bona assistència de Morales ja va arribar, jo crec, una mica ja desfondat i no va poder rematar en condicions. Sergi Domènech, que substituïa Javi Monzón, històrics del nostre futbol, no? Javi Monzón, Mario Perolada, jugador que era polivalent, no? Tant a banda esquerra com de lateral, al mig del camp, com si havia de fer de mitja punta. Al 94, centrada al segon pal, i Carmona, a lateral dret de la Gramenet, que va fer el 3-2, i la invasió de camp, ja no va haver temps per més quan Hockies va acabar el partit. I a Balaguer, que s'estaven fent la foto de campions, van haver de guardar la foto. Ja, tenia prima el Tortosa del Balaguer? Jo sàpiga, no. Bueno, el Tortosa va fer el que almenys tenia. Almenys a mi no em va arribar. El Tortosa va fer el que havia de fer, i Juanjo Rovira apostant per gent dels planters i per juvenils a la segona meitat. Escoltarem part de les declaracions que feia Juanjo Rovira aquell dia. Estem parlant del mes de maig de l'any 92. Està força bé escoltar les imatges. Miquel, per favor. El que deia abans, no penso que podem estar tots que d'alguna manera estem relacionats amb la Tortosa. Podem estar molt contents i molt satisfets i molt orgullosos d'aquests jugadors que fins a l'últim minut ho han donat tot. Jo abans de començar el partit us he demanat que pels socis, pels aficionats, per la directiva, per Tonín, que avui no ha vingut, per ells, i si quedava algo per a mi, que ho donessin tot i que si traiem algo bé, però que si sortíem com hem sortit en la cara ben alta, tots podíem estar contents i satisfets d'aquest final de temporada. Els jugadors han estat a l'alçada avui amb l'absència de Tonín i en la teva presència han estat com tu esperaves. Sí, sí, en definitiva han estat tots com jo esperava i bé, penso que torno a ser repetitiu, però vull dir, no m'encansaria, que podem estar tots molt contents i molt orgullosos perquè davant d'un gran líder, d'un gran campió de tercera divisió i un gran aspirant a pujar a la segona B, hem donat la talla i hem demostrat que el Tortosa és un equip a tindre en compte a la tercera divisió. I a més, si cal, també m'agradaria ressaltar que això també ho hem fet en molta gent de casa, dos juvenils al final, i tot això també és un mèrit. I penso que ens ha de servir també això per a replantejar-nos quin ha de ser el futur i quins han de ser els plantejaments de futur que ha de tindre el Tortosa. Juanjo, que dèiem, els plantejaments de futur, el que deixava ja entreveure al maig del 92 Juanjo Rovira en les seves declaracions a Jesús Ferrando. T'ha sorprès, Juanjo? Sí, bueno, sempre és... No les havia vist, les imatges. El partit ho recordo perfectament. Recordo com va anar la setmana anterior i com va anar la setmana posterior, en la polèmica que Tonín no va acceptar massa bé l'alineació que van fer, però, bueno, després això... al seu moment se va parlar entre ell i jo i va quedar... Hi ha una bona vista. Va quedar una bona relació i jo, bueno, doncs molt content d'haver pogut viure la meva primera experiència com a entrenador del Tortosa a tercera divisió. Perquè l'any següent sí que es produiria el miracle, quan Juanjo Rovira va agafar l'equip al tancat jornades en zona de descens i pràcticament ja desahuciat deportivament, i aquell últim partit a Manresa amb el 0-1 gol de Juanjo Panisa i el Tortosa, que es mantenia per tercer any consecutiu, era en aquell moment una situació que no passava en 20 o 25 anys. Allò va ser que va ser el miracle de Juanjo Rovira. No, el miracle va ser el miracle de la Mare de Déu de la Cinta i de tots els sants que hi ha al santuari, perquè evidentment aquell dia sí que era molt, molt difícil. Nosaltres havíem de guanyar en un equip que ens havia guanyat amplament el partit que havíem jugat aquí a Tortosa, i després havíem d'esperar també una carambola en un partit entre l'Igualada i el Blanes, que al final es va produir tot. Sí, va guanyar l'Igualada 2-1 al Blanes, i el Manresa necessitava un punt per salvar-se, i Tortosa va guanyar el camp del Manresa 0-1, gol de Juanjo Panisello. El miracle de Juanjo Rovira va ser aquell a Manresa, però avui hem recordat el seu debut. Juanjo, moltíssimes gràcies per estar aquí per parlar-ne de tot plegat. Fins una propera. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Edu, també. Gràcies. Fins la pròxima. I Hernán, que ens ha acompanyat fins al final. Hernán, molt bona nit i fins la propera. Bona nit. Fins la propera. Salut als tres. D'acord. I fins aquí el programa d'avui. Durant la setmana se sabrà si es prorroguen les restriccions. Jo aposto perquè així serà. I, per tant, tornarem dilluns que ve amb més informació aquí a Canal Terres de l'Ebre. Gràcies per l'atenció. Destacar a Quique Queralt, el canareu, que ens ha ajudat a nivell tècnic a poder recuperar aquestes imatges de fa pràcticament 30 anys. Gràcies, com he dit, per l'atenció. Fins el dilluns vinent.